Han fet la seva feina a favor de l'Estat andorrà i al qual, una vegada més, en nom de l'actual govern, els vull donar les gràcies. És com un doble túnel unidireccional de dos... Gràcies. Sigue, tienes que salir por la... ¿Ves dónde está esa césped allí, Santiago? Allá a la derecha. Vull igualmente agrair em nome de l'Estat português la decisão de nominar Ponte Lisboa.